Una imatge. Així de potent. Per a visibilitzar la lluita contra la malaltia de l'Alzheimer i combatre el seu infradiagnòstic. Les seues autores són quatre alumnes de Belles Arts de UPB. Paula Dorado, Leire Gorreta, Laia Fernández Pacheco i Alicia Jordà. Tratar una mica eh, com sement d'una persona amb Alzheimer se podria pareixer un sement d'un nin petit, perquè cada vegada les coses se simplifiquen i se tornen més, més simples, més entén res. I, i la nostra també tractava una mica eh, com se podia recuperar o com podíem tractar la gent que té Alzheimer. I, i tot, tot fet des d'un estil gràfic com a que no, no aboqués tristesa. La iniciativa s'emmarca dins el projecte Record Arte, una col·laboració entre la Càtedra Fundació Quaes de la Politécnica amb l'Associació de Familiars d'Alzheimer de València, AFAP. Nosotros siempre tratamos de ver las cosas en lado amable, es decir, la, la enfermedad es dura, la enfermedad es muy, muy dura, pero siempre hay un lado amable, entonces eh intentamos sacarlo. Com teníem disposant de poc de temps, eh, aquestes, Paula Dorado i Leire Gorreta, que van ser les guanyadores, van comptar amb, les, amb, les, amb el suport de les finalistes, que van ser a Laia Fernández Pacheco i a Alicia Jordà. I aleshores, les quatre, a huit mans, han estat així una setmana pintant aquest projecte guanyador. L'obra es troba en la confluència entre els carrers Torreta de Miramar i Viver, al barri de Benimaclet. I hi havia grafitis i pintades, no? Aleshores van blanquejar, després van fer el dibuix, després van començar a pintar. Bueno, és un regal. És un regal de matí, t'assomes, una meravella, sí. La radiografia de la situació de l'Alzheimer a Espanya avala aquest tipus d'accions. Segons diversos estudis, al nostre país la pateixen de manera directa unes 800.000 persones i tant o més cridaner prop del 30% dels casos no estan diagnosticats.